arribar. Els Reis d'Orient venen d'un llarg viatge, xafant fang i neu gelada. Mireu cap al camí de rosament i veureu les torxes de llum daurada. Ara estan descansant i m'han encomanat a replegar les vostres cartes. Jo, com a ambaixador reial, també he escrit una carta. He demanat poca cosa material, però amb molta il·lusió i esperança. Per a tots demane treball, pau, salut i llibertat. No oblideu que els reis sabran si bé us heu portat, i aquestes nits des del Benicadell de vosaltres pendents estaran. Així que sopeu, renteu-vos les dents, obriu als pares i als avis i aneu-vos-en a dormir aviat, que així els vostres desitjos es faran realitat. Sigueu considerats i demaneu amb moderació, hi ha molts xiquets i xiquetes i té que haver regals per a tots. Ara queda el moment més esperat. Tireu les vostres cartes a la bústia reial. Els mags d'Orient llegiran i vindran carregats per a totes les edats.